Doncs ens trobem novament aquí per fer una segona càpsula de vídeo i aquesta segona càpsula de vídeo enceta el segon bloc de continguts. Hem deixat ja les definicions d'educació, de didàctica i de pedagogia i ara ja ens centrem més en què ens ofereix el sistema educatiu actual, contemporani que tenim. Però abans de començar amb això, el que farem en aquesta segona càpsula de vídeo és encetar el tema 3 diferenciant què és educació formal, educació no formal i educació informal. Ja us avanço que el sistema educatiu, tant espanyol com català, formen part de l'educació formal. Però és important que reflexionem si el que nosaltres som, la nostra manera de comportar-nos, la nostra manera de fer, és producte del sistema educatiu, de l'educació formal, o nosaltres som producte més d'allò que hem llegit, de les normes familiars, dels costums que hem heretat, o sigui, de tot un gruix de fonaments educatius que estan fora del sistema, que no s'avaluaran mai, però que nosaltres també en formem part. Nosaltres som producte de què? De l'educació formal o l'educació no formal i l'educació, diguem-ne, més informal? Bé, abans de respondre aquesta pregunta, doncs, el que farem serà definir aquests tres àmbits de l'educació i més endavant ja parlarem concretament de l'educació formal i del sistema educatiu. D'acord? Espero que us agradi aquesta càpsula de vídeo. Doncs encetem la segona càpsula de vídeo dedicada al tema 3 i a la formalitat en els diferents àmbits educatius. Intentaré ser una mica més sintètic que no pas a la primera càpsula de vídeo, que se m'ha fet una miqueta llarga, em sembla, i m'ha enrenyat una mica, i per altra banda perquè no se us faci tan feixuc a vosaltres tota aquesta informació. Doncs comencem. Cal distingir, doncs, entre educació formal, no formal i informal. Una introducció en els tres conceptes podria ser, breument, doncs, entendre l'educació formal com la que és pròpiament escolar i acadèmica, per on hi passen tots els ciutadans. Un exemple podria ser un màster universitari en formació del professorat de secundària, un màster que actualment s'ha de fer a la gent que, com vosaltres, acabeu el grau en Ciències de l'Activitat Física i l'Esport i us vulgueu dedicar a la docència. La segona seria la idea d'educació no formal. Doncs seria una educació metòdica, amb objectius definits, però que està al marge del sistema educatiu, no reconeguda com a formació curricular en el sistema educatiu. Podrien ser les antigues titulacions federatives d'esports o cursos d'idiomes, etc. Per educació informal, doncs seria aquella educació que ens forma sense cap tipus de reconeixement de títols ni d'hores. És una educació, diguem-ne, universal, una educació que s'adquireix de forma espontània, sense mediació pedagògica, en la família, en les lectures que triem, amb els mass media, quins canals de televisió escoltem, quins canals de ràdio triem, en les relacions, amb les aficions que tenim, etc. Tot això també ens educa, però evidentment està al marge del que és l'educació formal. Aquestes distincions van aparèixer per primera vegada en un llibre que era La crisi mundial de l'educació, de Philip Coombs, és un llibre clàssic de l'any 68, on s'hi dedica un capítol sencer. En l'àmbit català, el professor Jaume Trilla, de la Universitat de Barcelona, ha estudiat en diferents llibres el concepte d'educació formal i informal en aquestes obres que us presento al final de la diapositiva. Les variables fonamentals amb les quals s'ha de jugar és les variables de si l'educant, l'alumne, el jugador, l'atleta, que té el principi de l'educabilitat, és conscient o no és conscient que està sotmès a un procés educatiu. L'altra variable fonamental és el mestre, l'educador, el professor, el tècnic esportiu, dotat del principi de l'educativitat i veure si el procés de l'educador és intencional o és totalment espontani o no intencional. Jugant amb aquestes quatre variables, ens surt una senzillíssima taula amb quatre quadrants. En el primer quadrant ens trobaríem l'educació amb una F, l'educació totalment formal, i en el darrer quadrant l'educació totalment purament informal.
Fixeu-vos que les variables que havíem de jugar és la intenció d'educar, que és la intenció doncs, que pertany al professor, seria de més a menys, en aquesta banda estaria doncs, el professor és totalment intencional la seva dedicació a l'educació, i en l'altra banda estaria doncs, que no hi ha cap tipus d'intenció educativa en la relació. I en aquesta, en l'eix de les is estaria doncs, la variable de l'alumne, si és conscient de que està sent sotmès a un procés educatiu o és totalment inconscient el que està sotmès a un procés educatiu. Per tant, si lliguem intencionalitat d'educar amb ser conscient d'estar sotmès a un procés educatiu, seria educació formal, i l'educació informal és quan es lliga la idea de no hi ha intenció explícita d'educar amb que l'alumne no és conscient d'estar sotmès a un procés doncs, pedagògic. Evidentment, ens queden dos quadrants que serien nivells d'informalitat que caldria doncs, acabar de definir, que potser lligaríem amb el que entenem per educació no formal. El més important d'aquesta taula senzilla és que, no oblideu, tot és educació i tot forma les persones, tot. Nosaltres som, com a ciutadans, com a persones, som producte del sistema educatiu representat per l'educació formal, però també som producte de l'educació informal, les normes que ens han inculcat les nostres famílies, les lectures que han fet al llarg de la vida, quins canals de televisió triem. Nosaltres també som producte de l'educació informal. Tot el que hi ha aquí és educació. No n'hi ha ni una més important ni una altra que és menys rellevant. Podem veure alguns autors que tradicionalment i en ordre cronològic han anat estudiant doncs, la formalitat en educació. La proposta del professor Quintana és una dicotomia clàssica entre què és formal i què és informal. Potser no cal llegir-ho tot, aquí teniu alguns exemples amb les variables que conformen la distinció d'educació formal i educació no formal. Les dues primeres ja estan estudiades, el tema d'intencionalitat i de ser conscient o no conscient, aquestes dues primeres variables ja formaven part del quadre anterior. Cal ser una miqueta crític també quan diuen que que els propòsits de l'educació formal sempre són formatius i que els propòsits de l'educació informal a vegades són de formadors. Això em sembla una miqueta, doncs, una miqueta agosarat, perquè moltes vegades, malauradament, també en l'educació formal i en els sistemes educatius reconeguts, a vegades hi ha metodologies que són dubtosament formatives i no per això s'ha de quedar doncs, amb l'etiqueta a vegades de formadora només l'educació informal. La idea de sistematicitat, la idea de que és limitada en el temps, l'educació formal normalment sempre està limitada en els temps, perquè t'has d'acreditar amb un títol. Quan dura una carrera universitària? Doncs 4 anys. Quan dura l'educació secundària obligatòria? 4 anys, dels 12 als 16. Quan dura l'educació primària? 6 anys, de 6 al 12, sempre està limitada en el temps. En canvi, l'educació formal és tota la vida, és educació permanent, que en diuen actualment. I els agents normalment són professionals, clar, professionals entenent que tenen una responsabilitat educativa, perquè els pares no cobren per ser pares, però els mestres sí. En canvi, els agents de l'educació informal són diferents, la premsa, l'oci, els canals de televisió, etc. Una altra proposta interessant és la de Scribner i Cole, més endavant, 6 anys després, ens parlen de l'educació formal en un sentit ample, que serveix per la transmissió cultural deliberada i organitzada. Clar, doncs, bueno, el sistema educatiu es preocupa de que tinguem coneixements bàsics en matemàtiques, en filosofia, en literatura, etc. A més, doncs, tria de la diversitat de la vida quotidiana i posa en un context i unes normes específiques per les quals han de passar tots els ciutadans. I és responsabilitat d'un grup sencer. A més, distingeix una educació formal, merament escolar o lectiva, d'una educació formal extraescolar, que també depèn de sistemes regulats. Hi ha una intenció educativa, hi ha uns professors que estan al darrere, i fins i tot pot haver-hi una programació de les activitats extraescolars que s'han de fer, però estan fora de l'escola. D'una educació plenament informal, que es dona simultàniament a les activitats habituals dels adults i també simultàniament a l'educació formal. Es dona en família, i per tant és particularista,
Bueno, escolta, a quina hora s'ha d'arribar a casa quan surts, quan comences a sortir de jove? Pues algunes famílies diran, doncs, noi, has d'estar a casa a les 9 del vespre. Però una altra família pot ser doncs, més liberal o més progressista, o dieu-li com vulgueu, i pot dir, bueno, pots arribar a les 11 de la nit i tenim més confiança en tu. Per tant, això és un exemple molt, molt, molt bàsic, però també som el que les nostres famílies ens han educat i ens han inculcat. I és particular, i està igual de bé que es demani que un jove arribi a les 9 de la nit a casa o que arribi a les 11 de la nit, però això està clar que doncs, el fet de tenir un tipus de família o un altre també ens marca a la nostra formació. I, a més, normalment l'educació informal fomenta les tradicions i engloba també una certa emocionalitat pels agents que hi intervenen, els agents de família, els agents dels amics, etc. Una altra idea interessant, molt interessant, és la proposta de l'Abel, a la 1980, que diu que els tres tipus d'educació no són entitats separades i cal veure com a modes predominants o d'èmfasi. Això és molt, molt, molt rellevant. Fins ara estem veient els tres tipus d'educació com si fossin tres educacions que no tenen res a veure entre elles, com si haguessin unes fronteres nítides i clares entre elles. Però veureu que en la proposta d'aquest autor és molt diferent i molt interessant. Les variables d'anàlisi poden ser doncs, dues, que són la modalitat educativa, que és veure quina és la institució o la classificació predominant de la institució. Amb això vull dir si la institució és d'educació formal o és d'una educació no formal o és una institució informal. I, per altra banda, veure quines són les característiques educatives que en aquesta institució s'estan donant en un moment determinat. Quin tipus d'activitat educativa es fa? Intentarem posar un exemple que segurament doncs, aquestes dues variables quedaran molt més clares. L'exemplificació gràfica de la seva proposta és aquesta. Serien els modes educatius, els models educatius i característiques educatives que es donen en un moment determinat. Anem a posar un exemple. Imaginem, doncs, de l'educació formal, una institució clara és l'escola. L'escola o un institut d'educació secundària o la universitat és educació formal. Però està clar que amb un centre clarament definit com a educació formal es poden donar els tres nivells d'educació, la formal, la no formal i la informal. Una escola, doncs, si de 10 a 11 tenen classe de matemàtiques, doncs se suposa que aquella hora de 10 a 11 classe de matemàtiques és coincidència entre una institució d'educació formal i s'està fent, lògicament, educació formal, que és la que li pertany. Però és probable, si aquells alumnes es queden a menjador, doncs que si es queden a menjador sigui un moment d'educació no formal, perquè en el menjador també hi ha educadors de menjador i hi ha unes normes a seguir i se'ls educa doncs, a menjar amb correcció, a estar ben asseguts, a tenir respecte, a si un té el got buit omplir-la d'aigua, etc. Però està clar que, tot i estar sistematitzada així, els alumnes que es quedin a menjador no tindran un certificat de escolta, jo em vaig quedar a menjador, o en el meu currículum posaré jo vaig anar a menjador, perquè clar, no té efectes curriculars. Això seria doncs, un exemple clar d'educació no formal en una institució formal. I podíem establir com a educació informal doncs, totes les relacions que es donen a l'hora del pati. L'hora del pati també és dintre d'una institució d'educació formal. L'escola té l'hora del pati, però les relacions amb uns graus de llibertat més alts que es donen a l'hora del pati doncs, pertanyen totalment a l'educació informal. Les relacions socials que es donen, els grups que es fan, doncs seria un exemple d'educació informal que es dona dintre d'una institució que nosaltres hem classificat clarament com d'educació formal. Era una proposta molt interessant. Turinyan, a l'any 83, ens diu que, de fet, només hi ha dos tipus d'educació, que ens compliquem molt la vida, i que el que succeeix és que l'educació formal està sotsdividida. Per què? Perquè l'educació formal i la no formal sempre són sistèmiques i intencionals. O sigui, sempre hi ha un professor i sempre hi ha intencionalitat educativa, tant a la formal com a la no formal. L'única diferència que hi ha és que a la no formal el títol que et donen, si és que et donen títol, no està reconegut pel sistema educatiu. Però que no estigui reconegut pel sistema educatiu no vol dir
que no hi hagi una intencionalitat educativa i que siguin sistematitzades i que hi pugui haver una programació excel·lent dels recursos educatius d'aquella activitat. Un exemple tradicional ha sigut doncs, la formació federativa amb títols d'esport. Abans, els tres nivells que hi havia, bàsics, segons les federacions, el nivell baix de monitor o el nivell intermig d'entrenador o al nivell superior, d'entrenador nacional o entrenador superior, doncs, evidentment, tenien una intencionalitat educativa i eren sistematitzades i es portaven els millors professors possibles a càrrec de la federació, però no tenien reconeixement acadèmic, no estaven reconeguts pel sistema educatiu. Tot i que ara, amb l'última llei, amb la LOE del 2008 i amb la LEC catalana, doncs, com sabeu, les titulacions esportives ara sí que formen part del sistema educatiu formal i estan reconegudes curricularment. Bé, en tot cas, la diferència entre formal i no formal és escassa. Només seria de reconeixement de les titulacions, però no en funció de la qualitat de la intencionalitat educativa. Per tant, la gràcia estaria en explicar les fronteres XI. Quines fronteres XI? Doncs, com us deia, per Turinyan, insistim, no hi ha una diferència entre els tres tipus d'educació que estem comentant, sinó que entre educació formal i no formal pràcticament són iguals. I el que és evident és que hi ha una educació informal que està al marge. Per Turinyan hi ha dos blocs clarament diferenciats. I la gràcia està en explicar aquestes fronteres, entre la frontera que separa allò que és sistèmic intencional del que és totalment anecdòtic, espontani i universal, i la frontera més complexa entre allò formal i reconegut pel sistema educatiu i allò que en diem educació no formal. La gràcia, com a alumnes, com a professors, estan a explicar aquestes fronteres XI, però que bàsicament només hi ha dos tipus d'educació. Bé, altres terminologies que podeu trobar sobre educació no formal i informal. Si consulteu bibliografia podeu trobar moltes excepcions sobre això i sobre aquests conceptes, i simplement perquè ho tingueu a nivell informatiu, doncs reconèixer educació ambiental, educació asistemàtica, educació còsmica, educació del món, educació espontània, etc. Tot això seria sinònims d'educació informal. Després també hi ha sectors informals específics, educació autocràtica, que basada en els costums, la tradició, l'educació paral·lela, aquella educació que ens proporciona els mass media. Està clar que els mass media moltes vegades estan carregats d'ideologia, no és el mateix agafar un diari que un altre, no és el mateix llegir el periòdico que el País que la Vanguardia, no és el mateix escoltar doncs, Ràdio Nacional d'Espanya que escoltar Catalunya Ràdio. Doncs està clar que les tries que fem en aquest aspecte doncs, també ens condicionen la nostra formació. A més, també es pot polaritzar en àmbits pedagògics planificats, i això seria més per la idea de no educació no formal. Aquí, sinònims d'educació no formal podria ser educació ocasional, educació parasistemàtica, al marge o paral·lel al sistema educatiu, educació oberta, formes no convencionals d'ensenyament. Bé, és una diapositiva merament informativa, simplement no té cap altra intenció aquesta diapositiva, que reconegueu diferents sinònims d'això, els mateixos termes que estem intentant doncs, acabar d'explicar, d'educació formal, no formal i informal. D'acord? I en resum, voldria destacar els següents aspectes. Primer, que és important la lectura. Ja sé que la lectura és un aspecte difícil i que a vegades doncs, per algunes persones és sinònim d'avorriment, però a les hores de biblioteca, la tria de llibres, siguin genèrics, llibres genèrics, novel·les o literatura o poesia, o específics, llibres específics d'allò que us agrada, teoria de l'entrenament, pedagogia de l'activitat física, el que sigui, doncs la tria de lectures és molt, molt important. Ningú us donarà un títol sobre els llibres que heu llegit, però això forma part de la vostra formació. Aquesta és una idea molt rellevant, és molt important a les hores de lectura i a les hores de biblioteca. La segona idea que ja he insistit molt al llarg d'aquesta càpsula de vídeo és els mass media. Mireu televisió o escolteu ràdio. Quina tipologia de programes trieu? Quines pàgines web soleu consultar? En tercer lloc, la idea de formació paral·lela.
assistir a conferències. Cada setmana hi ha un munt de conferències de moltes coses. Potser massa, potser hi ha massa informació, però saber-la seleccionar i anar-hi és important. Vosaltres que sou tècnics esportius, anar a veure entrenaments. Jo vaig estar molts anys treballant en un club de bàsquet, moltes hores, i em quedava fora de les meves hores, diguem-ne, de relació contractual amb el club a veure els entrenaments del primer equip. I vaig poder veure entrenaments amb entrenadors molt bons i vaig aprendre moltíssim. I aquelles hores d'anar a veure entrenaments i vaig conèixer noves metodologies, noves maneres d'entendre l'esport, em van formar també. Evidentment no tinc cap títol al respecte, ni tinc cap document que certifiqui el número d'hores que vaig fer això, però això ho heu de fer perquè vosaltres penseu que és important per vosaltres, perquè això també us forma, igual que assistir a mítings, etc. El diàleg informal amb altres professionals, a vegades, d'una forma doncs, ocasional, es diu que en discussions, en debats, en reunions espontànies que es produeixen doncs, prenent una copa, s'aprèn més que en una sessió doncs, totalment formal del sistema educatiu i així, perquè pots intercanviar opinions amb altres professionals, debatre, contrastar metodologies i així. Doncs tot aquest diàleg, el fet de no quedar-se aïllat de les xarxes socials, també és molt important com a idea d'educació no formal i informal. Els cursos no reglats, de ciències afins a la teva vida professional. Està clar que quan vosaltres acabeu els 4 anys de formació, doncs la vostra formació no haurà acabat. L'únic que haurà acabat és el que es diu el grau en ciències de l'activitat física i l'esport, que està molt bé, però està clar que la vostra formació ha de seguir tota la vida i heu de seguir anant a cursos, encara que no estiguin reglats, de ciències afins a la vostra vida professional. Si sou de l'àmbit de la docència, doncs haureu d'anar a fer cursos, jo què sé, de programació, d'unitats didàctiques, el que sigui. I a més, doncs, per enfatitzar aquesta idea, lo important és no aturar-se quan acabeu un cicle educatiu. El sistema formal us fa passar per diferents etapes, primària, secundària, universitat, etc., però no s'atura res. Normalment sempre és el principi d'alguna altra cosa. I aquest continuar està basat en aquests 5 punts anteriors que us he dit. I a més, és important no quedar-se aïllat. Tenir xarxes socials, comunicar-se amb la gent i així. És tot un nucli d'educació que és molt rellevant, tot i que ningú us ho justificarà, però que serà molt important pel vostre futur. I per acabar, deixo de xerrar i us deixo amb una reflexió final sobre educació informal o educació no formal perquè reflexionar una miqueta i així doncs llegiu i jo ja callo. Val? Moltes gràcies per la vostra atenció i us deixo amb l'última diapositiva. Thank you.